Avui som a Sant Cugat. Pues muy bien. Hem vingut a veure com no poden conviure un carrer amb una torre d'electricitat. ¿Por qué, señor? ¿Por qué? Abans que res, per això us volia comentar que a Sant Cugat abans tot era mar, tot mar. Caramba, no me diga. Llavors van construir sobre. El que passa que es van deixar algunes coses, com aquest submarino. A Big Mac com patates. Hi ha monuments emblemàtics que obren determinats dies, de dimarts a divendres, divendres i dissabtes. Aquí a Sant Cugat, en comptes de posar obert o tancat, han fotut un semàfor. Profesional. Muy profesional. Entrar, vistazo y... Me han arreglado los frenos. Los frenos. Un poco de aceite, ¿no? Es que te hace mucho ruido. Aquí un flash de 6 en 1 y esto te mejora en breve. Gracias. Venga. Es un bendito de Dios. Que tu vas dir que no era el del Gangnam Style? Deixem-ho estar. Sant Cugat és una ciutat que té molts carrers per passejar el dissabte a la... I té molts carrers peatonals que pots passejar tranquil. Se m'ha acabat el carrer. Es grande, ¿eh? Es grande y ancha. El carrer puja des d'allà baix de tot. Amunt. Quan estaves enquitrenant, des d'aquí ja ho veies que allà dalt hi havia una torre, no? Hi havia una torre elèctrica, doncs para d'enquitrenar aquí, no vagis fins allà. Claro. Oita, aquí hi ha l'últim trencant, els cotxes que vagin cap aquí, pares aquí i d'aquí cap allà no serveix per res. Entendido de papeles? En aquest carrer, amb la torre elèctrica, com s'explica això? I això ja hi era, i un dia em van posar els pèls de punta perquè sento soroll d'avió i venia un tio d'aquests amb un parapente motoritzat i va aterrissar entre els arbres i aquí al mig. I a mi què? És el més espeluznant que he vist. La pregunta que m'has fet no te la puc contestar. Y punto y se ha acabado. Aquí hi venien una colla de joves que venien de tot arreu i aquí aparcaven a les nits i ens feien xirinola fins a les tantes. I llavors ens van posar... Aquí xirinola feien. Aquí. Es posaven els cotxes en paral·lel i veies que intercanviaven cromos. No sé si m'enteneu. Sí. El Messi pel Cristiano i tal. Canviaven els cromos de l'Atlètic de Madrid al Madrid. Llavors ho van tapar amb això. No. La pregunta que m'has fet no te la puc contestar. Esto no hay respuestas para decir lo que ha pasado. ¡Ole tú! ¡Ole tú!